projecte d'art integrat en realitat surt de la necessitat que té la Basílica de posar en valor la funció educativa i social que tenim com a patrimoni. Vam desitjar sortir una mica del que eren les visites tradicionals que fem i desplaçar-nos nosaltres fins a l'escola. Vam escollir 4 escoles del barri, les vam convidar a la Sagrada Família per presentar el projecte i una vegada els hi vam presentar el projecte vam començar a treballar amb cada escola. La visita inicial va servir una miqueta perquè els alumnes se'ls despertés una miqueta què volien treballar, què havien observat i a partir d'aquí què volien fer, què volien treballar a l'aula i en d'altres indrets de l'escola. I van tirar endavant un treball interdisciplinar on els nens treballessin aspectes curriculars de matemàtiques, de plàstica, de robòtica, però que estaven relacionats precisament de manera molt directa amb el que en un principi Gaudí havia dissenyat amb el temple. Han fet treballs que penso que han desenvolupat la seva creativitat, han descobert naturalment un geni com va ser Gaudí i un dels aspectes que també considero molt important és que, tot i que la immensa majoria dels meus alumnes són veïns de la Sagrada Família, puc dir en rotunditat que només 2 havien visitat la Sagrada Família i que hi havia alguns que inclús passaven pel costat i ni s'adonaven o ni la miraven. I penso que a partir d'aquest projecte ells i les seves famílies s'han adonat que si tenim un tresor al costat de casa potser que el coneguem una mica millor i que ens fem que siguin una miqueta més partíceps, ser veïns del temple. La nostra il·lusió és que al final la Sagrada Família es pugui conèixer des de molts punts de vista. Estem segurs que això contribuirà a que els nens i nenes del nostre país puguin estimar la Sagrada Família, conèixer profundament el valor que tenia Antoni Gaudí i també estar orgullosos d'aquest edifici i d'aquest gran arquitecte.